Hola, doncs avui hem vingut a Chinatown, però per molt poc de temps, perquè la idea és estar així per a passar per el pont de Williamsburg, per anar des de Manhattan a Williamsburg, que és Brooklyn, que és la nova zona, diguem, des de fa uns anys, on està tot el moviment modernillo, hipster. I vull aprofitar per a fer una xicoteta recomanació musical d'un grup que ja coneixia però que estic redescobrint estos dies, que se diu Monsieur Perinet, i és realment una mica barbaritat, me flipa, i això. Este es el pont de Williamsburg, que conecta Manhattan, que está allí. Ahí ven, por ejemplo, el Empire State. Y Brooklyn, que está allá, que és on estem anant ara. I el pont és molt llarg. I només a far Williamsburg se trobem en un rodatge. Ahí tenim els focos. Estan com preparant-lo. No sé per a quan serà, però anem a averiguar-ho ara mateix, live, en directe, right here, right now. Estan gravant avui a partir tot el dia. Estan gravant The Marvelous. Pues The Marvelous. I estos que tinc aquí darrere són els camions dels actors i actrius de la sèrie. La sèrie Willetchit és The Marvelous, no sé quantos, una sèrie que s'ha estrenat en març d'enguany. I així en estos camions o estan o estaran o han estat els actors i les actrius. I sabeu que és una zona prou recurrent per a gravar, perquè avui està gravant Marvelous, però a partir d'esta nit, el mateix dia, grava també així Violet. I Violet és el nom en clau de la sèrie de Netflix Jessica Jones. I avui he vingut a veure Groundhog Day, que és el dia de la marmota, que és el musical basat en la pel·lícula del dia de la marmota. I és l'últim musical que veuré, aleshores així estic emocionat, esperant que comenci. Falten 20 minuts, estem ahí a tope.